Bueno, esto en primer any ha sigut un ample de treball, de lluites i també de, per què no dir-ho, d'amargura respecte a una decisió incorrecta que va prendre els directius de Radio Televisió Valenciana. Radio Televisió Valenciana era viable si haveren deixat fer treball als treballadors, als professionals i no als directius que l'han afonada, com a servei públic i com a motor de la indústria audiovisual. Això no ha sigut possible i el que hem de dir és que serà possible en un futur, en el futur de govern del canvi, perquè els valencians com a poble digne necessitem uns mitjans de comunicació públics valencians que vertebren la nostra indústria audiovisual i que siguin apartidistes i neutrals i que treballen en un contracte programa i amb uns consells de redacció ben formats. Per tant, la nostra aposta, l'aposta de compromís és perquè això sigui una realitat i en aquest sentit us hem de felicitar perquè les plataformes 1009 i Nou Exili com a plataformes professionals que han agafat la flama del que hauria de ser, des de la modèstia, uns mitjans de comunicació plurals, pues són els que les llavors que creixeran per aconseguir que aquesta Ràdio i Televisió Valenciana públiques i de qualitat que tots volen sigui una realitat en un pròxim futur.